Plàcase a Norma Juan Carlos Unzué, Salva García Puig, bona nit. Tu que has estat company, posa la pell de gallina, sí. Veure Juan Carlos Unzué. Gran nit, les emocions a flor de pell. Estem davant d'un gran esdeveniment. Jo crec que avui, per nits com la que viurem avui, som més que un club. I ja ho diu el nostre himne, no? Tots units fent força. Des d'aquí un recolzament molt gran per tots els malalts d'ELA i totes les seves famílies. I tant de bo això que estem visquent avui serveixi per donar un passet endavant i aquesta malaltia incurable que es pateix en aquest moment pugui tenir un futur, una esperança per aquests malalts. Juan Carlos Unzué donava les gràcies a la gent, al Barça i al Manchester City. Suposo que t'uneixes jo i jo crec que a tothom li donem les gràcies a ell per la lliçó de vida que ens està donant. I tant. Per com... Ara, aquesta és la paraula, és lliçons de vida. Cada dia, diàriament, ens està oferint Juan Carlos això. Anem a veure Sergi Roberto, la centrada cap a Aubameyang, a punt de marcar el Barça el primer gol del partit. La rematada Pierre Aubameyang, l'ha tret Stefan Ortega. Avança Kessié, continua Kessié, Kessié que busca el xut al pal. El xut al pal de Frank Kessié, que ha fet una gran jugada. Molt bé, bona jugada. Indicacions, Xavi també està fora de la banqueta, però sobretot veig un Guardiola. Busquets al primer toc, atenció, Jordi Alba, la centrada. Juga Koundé amb Aubameyang, aquest és Sergio Busquets, ha caigut al terra, falta. Ha xiulat, falta l'àrbitre de Kelvin Phillips. L'inter... Que fa Ferran, gran dribbling de Ferran. Continua Ferran, la centrada de Ferran. I que era bona. Ferran intentava combinar amb Jordi Alba. Ha caigut al terra Ferran Torres. El joc aeri també el dominava força bé. Sí, sí. Sí, el primer toc. No hi ha fora de joc, sí, fora de joc de Sergi Roberto. Ho era. Fora de joc de Sergi Roberto. Sí. I un detall important, avui jo m'estic fixant en Rafinha, que... Rafinha que se'n va, atenció Rafinha, Rafinha que busca el drip. Ah. És un salt important, eh? L'Anderlec... Oh! Compta amb l'error aquí d'Iñaki Peña. Acaba de marcar el Manchester City. Ha marcat Julián Álvarez. No sabem ben bé què li ha pogut passar aquí a Iñaki Peña, se li ha escapat la pilota i el... Atenció, Frenkie juga amb Jordi Alba, Jordi Alba que la centra i ha... ...i que a més doncs, el City ja li anava bé per aquest any amb la marxa sobretot d'esquerra. S'ha endut un cop Ferran Torres, continua el joc, ara s'atura el joc perquè puguin atendre Ferran, sí. Però ja està recuperat Ferran Torres. Ara... El brasiler, el xut i quin gol! Gol, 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 gol! Ha marcat Pierre Aubameyang, Ortega, que tampoc ha estat massa finet. Avui el Barça empata el partit amb un gol de Pierre.